És la darrera cabina de la ciutat de Barcelona. Hi ha altres telèfons públics, però no cabines tancades com aquesta. La trobem al carrer del Lledoner, al barri de Sant Genís dels Agudells. Funciona, està una mica deteriorada, li falta la porta. Aquesta veïna de l'Eixample se'n va assabentar per la premsa i va posar en marxa una campanya per reclamar-ne la conservació. Ha recollit pràcticament 1.500 signatures per internet. Les presentarà telefònica, responsable de la cabina, i també a l'Ajuntament. Plantejar la possibilitat de fer una sessió, un contracte d'aquest ad eternum amb l'Ajuntament i de cedir-la. Seria bonic que es conservés en el seu lloc com una escultura pública. Prepara a més una acció solidària que vol programar abans que la cabina quedi en desús. De fet, l'any passat va finalitzar l'obligació de garantir que hi hagi telèfons públics recollida fins ara en un reial decret. Fer l'última trucada a qui ells creiessin o a qui volguessin i que aquests diners fossin per Arrels Fundació, la fundació que treballa amb gent que viu al carrer. Precisament avui uns operaris hi han fet tasques de manteniment. Es pot interpretar com una porta oberta a l'esperança que l'última cabina de Barcelona encara hi serà durant un temps més. Sí.